el Pla del Bages ha recuperat el picapoll. La Meritxell experimenta per poder entendre el gust del vi. La ruta de les Tines caminant entre Mura i Rocafort. És a la depressió central de Catalunya i les vinyes van seguint el curs del riu Llobregat o els seus afluents. I per tot arreu, la pedra, que és el punt d'inflexió entre el paleolític i el neolític. I per què és important la pedra seca? Doncs per la necessitat de refugiar-se del mal temps i també de protegir-se dels altres. El neolític va significar, doncs, que per a disfrutar del vi es necessitava ser sedentari. Es passa d'una població caçadora i nòmada a una altra, agrícola i ramadera. Els humans es queden quiets, disposen de més temps i poden fer millor vida. I és en aquest instant que apareix la vinya i el desig de voler disfrutar del que donarà. El Bages comença a cultivar i a ser força important. És al monestir de Sant Benet on comença tot plegat i al seu entorn comencen a treballar-se les vinyes d'una manera extensiva. El raïm picapoll, el que picaven les gallines, surt precisament d'aquí. Però al segle XIX, la història del Bages canvia de rumb. I això que tenien paisatge, clima, aigua... L'aigua ens va venir del Llobregat amb un canal que es diu la Sèquia, que ve des de Balsareny. És una obra de fa més de 600 anys, una obra d'enginyeria que amb 30 quilòmetres només té 10 metres de desnivell. I com pot ser que Catalunya ja exportés el seu vi fa 3 segles? La demanda era de França. No tenien ni un cep perquè se'ls havien mort tots per la filoxera. Aquí es van plantar fins a 28.000 hectàrees, que posteriorment, quan va venir la filoxera, que va ser l'últim lloc que va arribar la filoxera, es van perdre totes. La raó que desapareixés la vinya aquí va ser la industrialització precisament dels rius, tant del Llobregat com del Cardoner. Van venir les colònies tèxtils, llavors la gent se'n va anar a treballar a les fàbriques tèxtils i es va anar abandonant la vinya. Llavors va ser pels anys 80 que hi va haver una sèrie de viticultors i de cellers que van dir per tornar a plantar i fer créixer el que és el Bages. Sobre el 85 es va donar la denominació de vi de la terra i l'any 95 es va crear la denominació d'origen Pla de Bages. Al Pla de Bages actualment tenim unes 400-500 hectàrees de vinya i hi ha 12 cellers. I entre les moltes hectàrees hi ha la d'en Jesús Fons, que a més és al capdavant de l'històric celler Cooperativa d'Artés. Quan Artés el 80% de les terres de conreu eren vinyes, la varietat que predominava era el picapoll, n'hi havia moltíssim, i és el que va fer la fama del vi d'Artés, que ja surten documents d'inicis del segle XX i això. La major part de la collita va al celler cooperatiu i una part també al celler Masies de Vinyó, a Badal. La majoria serà l'Artium, el que coneixeu com a Artium, picapoll Artium, el Merlot, Artium Merlot o Artium o Caprici, i després el Cabernet va per Cabernet i també per Roques Alves. Víctor Berenguer i la seva filla Anna porten el celler de la Cooperativa d'Artés. Aquest celler d'on, des del 1908, han sortit tantes i tantes ampolles. Abans que s'especifiqués com a picapoll, el vi dorat d'Artés ja va tenir un premi a la Fira de Mostres que es va fer a Barcelona, a Montjuïc, l'any 29. Nosaltres ens en sentim molt orgullosos d'aquesta varietat perquè la vàrem salvar. De fet, és una varietat molt poc productiva, que d'un cep de raïm potser només se'n cullen 2 quilos, en canvi d'un cep de macabeu se'n cullen 4, no? I com s'ho deu fer, l'Anna, per vendre el picapoll a Xina? Intentem explicar-los que hi ha Montserrat, hi ha
al Mediterrani. Llavors això ens configura un clima excepcional per cultivar aquest raïm. Una terra única, això, uns estius molt calorosos, uns hiverns molt freds, amb les gelades que ens ajuden a anestesiar, diguéssim, la terra i evitar que hi hagin més plagues. I tot això fa, doncs, que ens surti un vi que és ben diferent. Sí, també, tant. Hola, mira, què? porta el DVD aquell que m'havíeu comentat. Molt bé, ostres, així és això... Això té història. Història, que sí. Sembla mentida, doncs, la vinya que hi havia hagut, que ara quan venen i diuen on té la vinya? Doncs aquí tenim un document de història que es pot demostrar que era un país La de vinya. vinya que hi havia i com es conreuava llavors la vinya. I el meu pare el va gravar amb 8 mil·límetres. Un any va gravar com començava, un altre any les ensofetades, tot el procés, i finalment surt aquí a la cooperativa. La quitalla ja els comencen a trobar que són bons. I la prova que tot això eren pinyes és aquesta barraca, perquè si no, què hi faria aquí al mig del bosc? Era el lloc on els pagesos hi deixaven les eines, perquè abans doncs, no hi havia tractors, ho havien de fer amb una mula, i llavors aquí dintre hi deixaven tots els estris. I aquí veníem amb molts companys que a 8, 9, 10 anys veníem a jugar aquí. I sempre el record era de les vinyes, més que no pas del bosc. Aquest era el record que en tinc, perquè l'olor era diferent. Ara entres aquí al bosc i sents una olor, però llavors quan passaves pel camí senties més olor de quan collien els raïms, de quan... Era una altra sensació. Avui anem a tastar la boca del vi al Pla del Bages. Penseu que a la boca no només tenim el gust, sinó també tenim el tacte i tenim l'aroma, que és molt important. No us heu donat compte? Quan esteu encostipats, veritat que és molt difícil notar el gust de les coses? Farem una prova. Tastarem aquest primer vi, un picapoll d'acàcia, amb el nas tapat, així. I ara l'empassarem. Esperem un moment i ens traiem la pinça. Fins que no m'he tret la pinça, no he notat realment aquest gust del picapoll, amb aquesta impecable acidesa, amb aquesta sensació de fusta, de la fermentació. I és que a la boca tenim la sensació retronasal, que és la que comunica la boca amb el nas. I és molt, molt important també en el gust. La varietat picapoll és autòctona del Pla del Bages i precisament aquest està fermentat amb roure d'acàcia. Així, a la boca no només notem l'acidesa, sinó que també tenim aquest gust final de fusta que el fa molt més llarg. Molt important amb els blancs, la temperatura, perquè si està molt calent despuntarà més l'acidesa. L'acidesa, com la notem? Perquè aquest vi ens fa somriure. Aquí tenim un Cabernet Sauvignon del Pla de Bages. Penseu que la varietat autòctona és el picapoll, però aquesta terra
pot assolir i pot fer créixer grans vins de varietats internacionals. En el cas d'aquest rosat, que ja veiem que té un color potent, que també en boca resulta molt fructós, molt gustós, té una densitat, té una sensació que, escolta, amb aquest rosat pot competir amb bons negres. Doncs la temperatura ha de ser una miqueta més fresqueta que un negre. Per què? Perquè ens ho marca aquesta acidesa. Sempre l'índex d'acidesa, recordeu que ens marcarà la temperatura. Els vins blancs i rosats han d'anar d'uns 6 a uns 10 graus, podríem dir, però quan més amarg es va tornant el vi, doncs cada vegada haurà d'anar més cap als 16-18 graus. Això que diuen la temperatura ambient, ambient de bodega. La varietat picapoll és molt coneguda en blanc, és quasi l'emblema de la denominació d'origen, però penseu que també hi ha picapoll negre, i en aquest cas tenim, juntament amb el cupatge, amb varietats internacionals. Això és important? Sí, perquè l'aroma és molt complexa, però a part, el gust, notem les característiques de les diferents varietats. Com? Doncs perquè cadascuna posen el seu gust especiat, fructós, la seva acidesa, la seva tannicitat i el que fa l'enòleg és intentar buscar l'equilibri que aquest gust quedi el més rodó possible. Per analitzar el gust del vi hem de veure com l'acidesa, la dolçor, la salinitat i l'amargor van sumant, van contrarrestant-se. Per exemple, és normal que els vins entrin bé. Per què? Perquè a la punteta de la llengua tenim les papil·les gustatives que capten la dolçor. Què ens passa després? Trobem aquesta mineralitat, aquests salts minerals que té la vinya. També trobem l'acidesa enmig de la boca. I què és el que trobem al final de tot? El postgust. Doncs notem els amargs. Aquestes pedres que veiem, que són argiloses, van molt bé per la varietat picapoll. Però aquí tenim un vi de varietats internacionals, perquè el Bages pot ser molt internacional, a través de vins amb molt de gust, com per exemple aquest, que veurem que és la tannicitat, l'amargor final, com ens queda en boca, però fins i tot també ens queden els morrets enganxats. Feu això. Això és per excitar la sensació retronasal, però a part per notar que realment aquest vi, quan el passegem per la boca, queda constància d'ell, té un pes, i se'ns queden els llavis enganxats, i al final de tot, escolta'm, l'he acabat d'empassar i encara em dura el gust que té. Penseu que l'índex de taní és el que marca la temperatura del vi, sobretot del vi negre. Quan més taní, normalment, és perquè la varietat ja té aquesta càrrega tànica i a sobre li posem bota. Penseu que aquest és un vi d'una varietat internacional, el Cabernet Sauvignon, una de les més tàniques, però també en aquesta denominació el que s'està fent és recuperant vins de varietats autòctones, tant nostres com el Mandó, el Somoll i el Picapoll negre. Un vi amb un bon parell de tanins per acabar aquesta secció amb aquests vins acompanyats d'aquestes pedres de 35 milions d'anys, ullals de mamut d'1 milió i un vi amb 18 mesos de bota. Jo sóc l'enòleg de Badal, em dedico a fer la feina de formigueta, de celler i de vinya. I jo sóc la sommelier. Per mi és l'oportunitat de transmetre aquesta passió, no? I això que trobo en els vins al client final. Doncs bé, ara estem davant de la Masia Roqueta, que data del segle XII, i ha passat de pares a fills, durant 800 anys, ha passat per la llei de successió, de pares a fills fins a l'actualitat. És a dir, que sempre ha estat habitada per la família Roqueta. Ara ens trobem, doncs sí que a la porta inicial, l'any 1199, que és la data en què ens va construir aquesta masia. Llavors, el que s'hi veureu, com bé us he dit, construïda en diferents fases, on trobarem des d'un forn de pa, un dipòsit de l'oli, les premses del 1883, i és una mica des d'eines, és una mica la seva història. I sembla que abans el número 13 no portava mala sort. I bé, segurament us demanareu per què un celler de 13 botes, no?
Doncs bàsicament va ser un repte, perquè ells tenien una fe ferma en ells mateixos i en Déu. Per tant, no hi havia res que els pogués contraure. Aquestes barriques no passaven per la porta i el que van fer va ser reconstruir una per una aquí dintre, però quan en tenien 12, la de 13 no tenia espai. Així que tenim la del racó, que és una miqueta més petita. De fet, era molt típic que totes les masies catalanes tinguessin un celler de 13 botes. Doncs bé, després de veure una miqueta les nostres arrels, fent un petit passeig pel celler dels Til·lers, ara estem en l'actualitat, on tenim tines d'acer inoxidable, ens oblidem de les tines de ceràmica vitrificada que hem vist. Aquí tenim control de temperatura per preservar aromes, per tant podríem veure aquesta evolució i després d'aquí, del que seria el celler, hauríem de passar a la sala de barriques, que és allà on envelleixen els nostres vins. Doncs ens trobem a la parcel·la del 3.9. La parcel·la del 3.9 és una vinya que és Cabernet i Syrah, d'on traiem el nostre vi de finca. El que vol dir un vi de finca és un vi que surt sempre cada anyada d'aquesta mateixa parcel·la. Això vol dir que aquesta parcel·la ha de tenir algun fet diferenciador per fer el nostre vi de finca, el 3.9. El Bages és una zona rica amb argila, molt rica amb argila. L'argila és compacta i densa, ens va molt bé perquè ens dona molta estructura als nostres vins, uns negres potents, però una de les coses que ens facilita enormement el treball, sobretot no a nosaltres, facilita a l'arrel la penetració dintre del terra, és la gran proporció de pedra. I la parcel·la del 3.9 per mi és un dels trets més diferenciadors, la quantitat de pedra de còdol de riu que hi ha, que permet que les arrels puguin penetrar i l'aigua es pugui escolar de bona manera. La nostra família està en aquestes terres del Bages des de fa 800 anys i els meus avantpassats es dedicaven al conreu de la vinya, l'elaboració primitiva del vi. El meu besavi va començar un celler, fa molts anys que el va posar a Manresa, i després aquí a la Masia hi vam tornar l'any 83, amb un projecte de tornar a recuperar el Bages vitícola. Crec que fer vi és quelcom important a la vida. Beure una bona copa de vi en el seu temps jo crec que és una cosa que ajuda en molts aspectes de la vida. I ben explicat, el vi és una gran cosa per tots. Així és que, per a conèixer el vi, també s'ha de conèixer el seu entorn. I la DO Pla de Bages compta amb la Ruta de les Tines en ple parc de Sant Llorenç de Munt i l'Obac. Però per a caminar demà serà millor que no plogui. Una de les maneres que tenen al Bages per aconseguir-ho és demanar-li a Sant Benet. Sí. I en aquesta ruta començarem per al final, el repòs i els típics cigrons de Mura. Aquesta ruta és en el terme del Pont de Vilomar i Rocafort, el punt número 4 de la carretera de Rocafort, i seguint la pista de la Vall del Flequer visitarem les tines del Bleda, del Tosques i de l'Escudelleta. Això són les pots a Brescat. Aquí és on es portava el raïm. El que es fa és, un cop s'ha collit el raïm, directe va aquí. Es xafa amb els peus per trencar el gra, perquè surti el suc, i llavors es va tirant tot, s'aparten les pots i que vagi baixant tot cap avall, suc i la brisa. Aquí és on començarà a fermentar. Per tant, interessa que com més aviat s'ompli, millor qualitat de vi tindrem. Tot eren vinyes, antigament, i on es va trobar una solució per poder fer vi en un lloc molt allunyat, que va ser poder fer les tines a peu de vinya. D'aquesta manera s'aconseguia salvar la producció, la collita, i també poder fer el vi de millor qualitat al mig de la vinya. Hem triat un itinerari relativament planer i hem posat fins i tot algun graó i alguns elements de seguretat per poder-se fer tranquil·lament. En aquest parc podreu conèixer la història d'aquest paisatge,
a través de la vinya, del producte, tal i com es feia en fa 200 anys, a través d'aquest procés històric, amb aquestes fantàstiques i meravelloses tines, aquesta manera tan particular d'elaboració del vi que es feia en aquell moment, que és absolutament un patrimoni arquitectònic molt singular, molt especial, i continuarem per veure com es segueix fent el vi en l'actualitat i quin producte d'aquest paisatge anem reconeixent fins a poder-lo disfrutar i gaudir en un restaurant. I trobeu que ha de ser... Mai s'ha de menjar... I ara, si voleu, tastem el negre, que està fet amb sumon. Si vens al Bages, pots fer moltes activitats relacionades amb el vi, amb l'entorn, amb el paisatge, amb els plaers, diguéssim, de la percepció, però també pots venir aquí on precisament estudiem què té a veure la percepció amb la bona alimentació, amb el compromís amb el territori, amb allò que ens agrada. Però per què ens agrada un vi determinat? El paisatge crea el producte, però el producte crea el paisatge, no? I en el cas, diguéssim, del vi és claríssim, no? La gràcia de tot això, el conèixer el territori fa realment que aquest producte s'experienciï de millor manera. O sigui, que l'estar en el lloc fa que el vi sigui més bo, realment ho és de més bo. I és una resposta emocional que nosaltres donem amb tots aquells coneixements que tenim, conscients i inconscients. En el cas del vi és així. I funciona també un cop més en les dues maneres, o sigui, no només el vi és més bo si coneixem el paisatge que el genera, sinó que el paisatge és més maco si hem assaborit aquell vi que ens surt. I ara em toca tastar un vi que m'enamora, el Nuat de Badal, un vi que em porta al cel, i just aquí dalt trobo aquest vi tan espiritual. Una etiqueta totalment blanca, harmonia, sobrietat, i la base còncava, un vi profund. Anem a veure amb aquesta presentació quines notes de tast té aquest picapoll. El color nítid, brillant, ple de llum, d'alegria. Un nas serè que reflecteix tot el seu paisatge. Aquestes notes balsàmiques, aquest espígol, farigola, romaní, d'aquests boscos que ens envolten, tota aquesta energia amb un nas que seria un pecat no tastar-lo. I en boca ampli, íntegre. Com ho han aconseguit? En Joan Soler, el seu enòleg, ha fet que els llevats, que són aquestes mares del vi, aquests llevats que han precipitat, criïn aquest vi per donar-li aquesta voluptuositat. És a dir, està envellit, està criat amb les mares del vi de l'any anterior. Sempre és aquest relleu generacional que en el vi mai passa de moda.
Sí, tot això és del nostre hort. Mira, els enciams, les faves, la ceba tendra, els alls tendres. Sí. Estem al Bages, concretament a Sant Benet, i avui us cuinarem un bacallà, un peix de la zona, d'interior, amb unes herbes també molt d'aquí, que són la lavanda, el romaní i la farigola, unes favetes que hem collit aquest matí aquí als Horts de Sant Benet, una papada de porc ral, un porc ecològic, i una crema de patata a l'oli d'oliva. I per començar farem una cocció d'un bacallà amb sal i totes les herbes aromàtiques. Comencem una mica de lavanda, farigola i romaní. Amb això, la nostra intenció és que el bacallà quedi impregnat d'aquests aromes. Molt bé, anem a muntar el plat. Començarem per la papada de porc ral. Ara ficarem les favetes. Aquí tenim un puré de patata, que és simplement patata bullida, emulsionada amb oli d'oliva i sal. Ara ficarem unes flors de romaní i de farigola. I ara anem a empatar el bacallà, que ja el tenim cuinat. Molt bé, Irene, aquí tenim el bacallà amb la papada, favetes i el puré emulsionat amb oli d'oliva. Doncs mira, jo he pensat en un picapoll d'aquí del Bages, que és molt representatiu de la zona. A més és molt fresc, té acidesa, i aquesta acidesa fa que netegi la boca de la untositat de la crema i contrarresta una miqueta el greix de l'oli. Què tal? A més, em naste aquestes notes de les herbes aromàtiques que ens envolten aquí als boscos de la regió i crec que per afinitat. Molt bé. Què et sembla si ho provem? Vinga.